Santi Vidal, jutge de l'Audiència de Barcelona. Bon dia i moltes gràcies. Volíem parlar amb ell, entre altres coses, per aquesta trentena de jutges catalans que han decidit signar un manifest a favor del dret a decidir. Ha costat impulsar aquest manifest entre jutges? A veure, aquests 35 és poc, la veritat és que és poc, ho hem de reconèixer. Però aquí cal tenir en compte dues consideracions. La primera és que la meitat de la plantilla de la carrera judicial a Catalunya són jutges espanyols. Per tant, no són jutges que tinguin un concepte d'arrelament, de voler-se quedar, i ni tan sols volen saber res del futur de Catalunya. En canvi, els que sí que som d'aquí, i alguns nascuts a fora, però que ja estan perfectament arrelats perquè porten molts anys aquí, és bo que es pronunciïn. Del que l'he sentit a vostè, m'ha semblat deduir que vostè justifica que una bona part dels jutges catalans, o que treballen a Catalunya, millor dit, que potser no es poden estar d'acord amb el que vostès han manifestat és perquè són jutges espanyols, m'ha semblat escoltar-li. No creu que és una mica perillós lligar aquestes dues coses? Dissortadament, dels 750 jutges que hi ha a Catalunya, gairebé la meitat estan destinats aquí en contra de la seva voluntat. Ells demanaran, com a jutges espanyols, poder-se'n anar als seus llocs d'origen. Per tant, és una realitat empírica que tenim. Segurament això s'haurà de corregir amb el pas del temps, promovent que els llicenciats en dret de Catalunya optin més a la judicatura i a la fiscalia.